Game begins in 3, 2, 1. Au, idò, us ho havíem promès. Aquí venen 3 reptes més. Pues primer necessitam DVDs o CDs vells, una taula d'1,5 metre més o manco allargada i una cinta o alguna cosa per marcar la part d'enmig de la taula, com veig. Des d'una distància de metre i mig de la taula hem de llançar CDs o DVDs de tal manera que les anem a parar entre la part que està més en fora de vosaltres, de dos en dos. Haureu d'aconseguir 3 parelles en 1 minut. Sí! Molt bé, Miquel. Següent repte cooperatiu, per 2 persones. Necessitam una taula, com més petita, més difícil serà el repte, i després, amb una cinta a 2 metres del centre de la taula, farem 2 línies, una a cada costat. Mos hem de llançar una pilota, de tenis, de ping-pong, de goma, perquè reboti a la taula i l'agafem amb un tassó. N'hem d'agafar 3 cada un, i la pilota, després de rebotar a la taula, no pot rebotar en terra, directament dins el tassó. Com veus, a nosaltres no mos va acabar de sortir. I això que varen gravar 2 vegades, mos van faltar 2. En tornar. Tercer repte, aquest també individual. Hem de posar un tassó en el límit de la taula. Amb un cot sec en el dit, hem de fer que giri de tal manera que se fiqui damunt una botella, o damunt un setria, com veus a forra. Uau! En 7 segons, quina màquina! Ala, és el vostre torn. Aquests o d'altres inventats vostres, així com vulgueu. Molt bé!